Bon dia a totes. Anem a preparar-nos per al calfament. Respirem profundament un parell de vegades. Ens situem en una postura correcta, pelvis neutre, esquena ben estirada, muscles pa carrere, orelles allunyades de les orelles. I ara anem a començar des d'ací a caminar de forma activa. Caminem en puntetes. Caminem de taló. Si teniu puesto per a fer-ho caminant, millor. I si no, podeu fer-lo damunt de l'estereta o d'una catifa. Caminem amb la part de fora del peu. I canviem a la part interna del peuet. Des d'ací ara anem a fer cercles en el turmell. Primer que res buscarem l'equilibri. Obrirem bé el peu que tenim apoyat. Activarem la cama, activarem l'abdomen i el glúteo. Podem ficar les mans a la cintura per estar més estables i la mirada en un punt fixe. I ara des d'ací farem cercles. Si me costa molt mantindre l'equilibri, puc buscar un xicotet punt d'apoyo per no caure, però intentaré buscar i s'equilibri en tot moment. Canviem el sentit. Ara vaig a fer punteta des d'ací. Compliquem un poquet més aquest equilibri, concentrem la mirada, la nostra respiració. Molt bé, i canviem de peu. Primer fem cercles, buscant aquest equilibri, aquesta estabilitat que ens dona obrir el peu, activar la cama, activar el glúteo i activar l'abdomen. Mirada fixa, me concentre en el que estic fent. Canvi el sentit. I busque l'equilibri en punteta. Molt bé, apoyem les dues cames i anem a fer estirament de genoll i de cama. Flexiono els genolls i estire les cames i estire l'esquena des de la cadera, des de la cintura. Flexiono els genolls i al pujar estire també l'esquena. Les mans no aniran damunt dels genolls, aniran un poquet per cada. Baixem. I flexione i estire. Vale. Ara anem a pujar un genoll recte per cada dalt, flexionat, fort per cada dalt. Braços en creu, actius, forts.
ara portaré el genoll obert a 90 graus cap a fora. Treballem cadera. Vale, molt bé, baixem braços, relaxem els muscles, recobrem la respiració. Ara vaig a portar els peus cap al glúteo, fort cap darrere. I ara vaig a intercalar un genoll, puja un genoll i puja el braç contrari. Vale, soltem, relaxem i anem a fer molí en els braços. Braços ben estirats, manetes ben estirades. La cadera acompanya el moviment, la rotació per cada banda i per cada darrere. I ara canvia el sentit. Molt bé, ara portarem els dos per cada banda. Estira els braços, obri bé el pit. Inspire pujant els braços, expire baixant els braços. Inhale pujant els braços, exhale baixant els braços. Canvia de sentit. Molt bé, relaxem els muscles i ara passem al coll, anem a fer semicercles. Tenim en compte que només s'ha de moure el coll, el cap, que roda per davant. I ara ens quedem així i com si volguérem dir no, portarem el coll d'una part a l'altra dels muscles. Relaxem.